Bon dia, bona vesprada, bona nit. No sé quan veureu este vídeo aixina que per si acas. Avui m'agradaria parlar sobre un tema que últimament he vist al voltant dels currículums i també del valencià. He vist que n'hi ha persones que conec, que són valencianes i que sé que parlen valencià, però que per alguna raó prefereixen no posar que saben valencià en el seu currículum. La veritat és que no sé per què ho fan. No sé si és algo voluntari, no sé si pensen que no és important que el valencià no obri portes en temes laborals, o no sé si a lo millor pensen que posar valencià no és lo correcte, sinó que és més correcte posar català. Si uno se posa a veure aquests currículums, en algunes vegades no se posa directament res de valencià, se posa castellà, anglès, una altra llengua, però res de valencià. O en altres casos, el que fa la gent, aquestes persones, és directament posar català. És a dir, no hi ha rastre de valencià en tot el currículum, simplement català. La veritat és que a mi me produeix tristea, és una llàstima, és molt trist, que propis valencians pensen que el valencià no és important posar-ho en el seu currículum. Per alguna raó no ho fan. La veritat és que jo pense que sí que és important. Vos anime a tots a que poseu el valencià en el vostre currículum. El valencià és una llengua important, històrica. En ella s'han escrit obres literàries molt conegudes. I tenim que estar orgullosos de parlar valencià. Així que vos anime completament a que poseu valencià en el vostre currículum. M'agradaria moltíssim conèixer la vostra opinió. Per què penseu que passa això? Penseu que és algo voluntari o involuntari? Vosaltres penseu que el valencià és important i que obri portes en el món laboral? També m'agradaria moltíssim animar-vos a que sigau en les redes socials el perfil de l'univers del valencianisme. En ell se tractaran molts temes valencians i estic segur que a vosaltres vos agradaria moltíssim conèixer més sobre tot el món valencianista. Així que ja sabeu, per favor, poseu en el vostre currículum que sabeu valencià. Hem d'estar orgullosos de saber valencià i d'usar la nostra llengua. Jo ja ho tinc posat en el meu, i tu?